La xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona ha presentat l'aplicació Itineraris Parc. És una aplicació gratuïta que ajuda a planificar els itineraris senyalitzats dels 12 espais naturals de la Diputació de Barcelona. S'hi poden trobar més de 180 tracks i més de 440 punts d'interès. En els més de 1.900 quilòmetres de recorregut s'hi troben fites i plafons informatius. La cap d'informació de la Gerència de Serveis d'Espais Naturals, Assumpta Gòrritz, ha explicat en la Fira del Congrés de les Smart City d'on va sortir la idea i en què consisteix. De la combinació d'aquesta activitat, que és caminar, el senderisme, amb les noves tecnologies, doncs, vam pensar que seria una bona manera de crear una aplicació que facilités la programació dels itineraris senyalitzats. Vull fer també una puntualització de què és un itinerari senyalitzat, perquè això és important. Els itineraris senyalitzats són itineraris que són homologats per la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i que es troben molt ben indicats en el territori amb plafons informatius i amb fites d'inici i que tenen una doble finalitat. Per una banda, donar a conèixer l'entorn, aquell parc, i sobretot posar en valor els valors pels quals aquests territoris s'han protegit. L'aplicació Itineraris Parcs permet buscar camins segons gustos o necessitats. Hi ha camins per fer en bicicleta, per exemple, o recomanats per fer amb canalla, o adaptats a persones amb discapacitat visual o de mobilitat. Està molt pensada també per oferir una prestació a aquelles persones que no tenen capacitat de moure's o capacitats visuals. Per exemple, en el Parc del Garraf hi ha un itinerari visual per persones que no veuen i que poden conèixer el territori mitjançant explorant altres sentits que no són la vista, no? El sentit del tacte, el sentit de l'olfacte. I alguns camins incorporen també jocs de pistes. Després també trobem enllaços, per exemple, podríem, en aquest cas segurament deu ser un enllaç web on s'informa, doncs, sí, exacte, correctament. Aquest itinerari té un geocaching, és a dir, és un joc de pistes, és un joc sobre el territori, mitjançant el dispositiu, doncs els usuaris van trobant pistes fins a trobar una incògnita plantejada en el territori. No? És un joc adreçat per als nens que visiten els parcs quan fan alguna activitat d'educació ambiental. A través d'un sistema de menús s'accedeix a la informació de cada parc, tant en format mapa o llista, i també es visualitzen punts amb un visor de realitat augmentada. Aquesta informació s'ordena per proximitat i permet la recepció d'alertes i avisos relacionats amb l'entorn pròxim.